Hola, en aquest octubre començo una sèrie de vídeos dedicats a un tema que em sembla clau pel futur polític de Catalunya, que és el nacionalisme. Catalunya necessita tenir clar què és el nacionalisme, com es desenvolupa políticament el nacionalisme, per què serveix, d'on sorgeix i quina és la clau per la qual el nacionalisme portarà a la independència al país i perquè sense nacionalisme a Catalunya no hi haurà independència, no hi pot haver independència. Interessadament, durant dècades, no només a Catalunya, evidentment, sinó en el conjunt de les societats occidentals, s'ha confós, ja dic, interessadament, volgudament, perversament, els termes nacionalisme amb els de totalitarisme. És a dir, s'ha intentat fer veure a la gent, fer creure a la gent que el nacionalisme era en realitat el que és el totalitarisme, i qualsevol expressió nacional, qualsevol expressió nacionalista al món, que ha vingut, lògicament, i és l'origen del nacionalisme pròpiament dit, de les nacions oprimides, de les nacions sense estat, de les nacions colonitzades, de les nacions sense una estructura estatal que les protegeixi del totalitarisme, precisament, han sigut titllades de nacionalistes, però relacionant el seu nacionalisme no amb un nacionalisme protectiu, no amb un nacionalisme defensiu, sinó amb un nacionalisme que s'ha relacionat amb el totalitarisme, quan és just el contrari. El nacionalisme i el totalitarisme són dos conceptes antagònics. La pràctica nacionalista i la pràctica totalitària són dues pràctiques polítiques que xoquen absolutament, són dues postures absolutament contràries. El totalitarisme és el que practicaven els nazis a l'Alemanya dels anys 30. Un totalitarisme expansiu, colonitzador, totalitari en l'anorreament dels pobles, que privava de la independència als estats lliures i a les nacions lliures del món, Polònia, Àustria, França, i que intentava un procés d'hegemonització sota la tutela d'una sola cultura, d'una sola ètnia, d'un sol poble, com era el germànic, com era la suposada raça ària nazi. Això era totalitarisme, és a dir, intentaven un moviment expansiu disfressats de nacionalistes, utilitzaven el nacionalisme per catapultar-se cap a una altra idea absolutament contrària, absolutament diferent, que era una idea expansiva i colonitzadora d'altres pobles. Exactament la mateixa idea passava amb la Rússia comunista que no tenia cap contemplació amb aixafar i amb exterminar pobles que no combregaven amb la idea totalitària de l'estat comunista rus. Era un estat que aplastava els pobles pel sol fet de ser nacions independents, que els passava per sobre militarment i els passava per l'espasa, pel fusell i els enviava al Gulag. Això és totalitarisme. És exactament el mateix totalitarisme que va practicar la Xina en la seva campanya expansionista anorreadora d'ètnies i de pobles de gran part del continent asiàtic per consolidar-se com un estat totalitari, comunista i protofeixista durant molt de temps. És a dir, sense cap respecte per la llibertat dels pobles, sense cap respecte per la llibertat de les nacions, òbviament sense cap respecte per la democràcia ni pels drets humans, i amb un concepte totalitari, absolutament totalitari i impositiu dels seus postulats totalitaris cap a la resta de pobles lliures del que eren els seus, les seves regions d'influència. El nacionalisme no té res a veure amb això. El nacionalisme és un moviment defensiu. El nacionalisme és un moviment que es centra en la nació pròpia i que intenta reforçar-ne els valors, que intenta protegir-ne la cultura, que intenta protegir-ne, diguem-ne, la identitat pròpia, que intenta protegir-ne els mecanismes democràtics, que intenta protegir-ne els drets dels ciutadans i les ciutadanes de la nació. El nacionalisme, doncs, és una força antagonista del totalitarisme. El totalitarisme intenta sempre anorrear els pobles lliures, les nacions lliures, diguem-ne, assimilar-les al seu projecte de totalitarisme absolut, i en canvi el nacionalisme és aquella força que se centra en les nacions, cada una defensant la seva cultura i la seva singularitat davant d'aquesta força massiva que és el totalitarisme. Quan algú parla a Catalunya de nacionalisme, identificant-lo o volent-lo identificar amb els corrents xenòfobs, racistes, totalitaris, com sol ser el totalitarisme, que de fet és una de les seves arrels fundacionals,
està absolutament equivocat. Està manipulant la història, està manipulant el present, està manipulant el discurs i està privant de que a Catalunya sorgeixin discursos que realment siguin coherents amb una idea de nacionalisme català defensiu, un nacionalisme protectiu, un nacionalisme que tingui com a idea central i eix central el respecte per la cultura, per la llengua, pels valors, per la història i per la nació catalana, però que de cap manera tingui el projecte d'expandir-se totalitàriament ni d'intentar imposar els seus valors, la seva cultura, la seva llengua a altres nacions que siguin veïnes de la nació catalana. Simplement, el nacionalisme català té una idea fundacional que, com qualsevol altre nacionalisme, intenta centrar-se o se centra exclusivament en la seva nació sense, diguem-ne, excloure la idea de pactes bilaterals amb altres nacions, només faltaria, però centrant-se sempre en aquesta idea de llibertat, de democràcia i d'autonomia plena i absoluta, que és la independència d'una nació. Per tant, que interessadament a Catalunya es vengui aquesta idea de nacionalisme defensiu, relacionant-la amb el totalitarisme que poden haver practicat els estats jacobins francès o espanyol, els estats imperials francès o espanyol, els nazis a l'Alemanya dels anys 30 o els règims comunistes russos durant gairebé 60 anys o 70 anys al país de Rússia, em sembla no un error, sinó una salvatjada absoluta i una incriminalització, una criminalització d'un moviment que és absolutament legítim, que és absolutament necessari i que és totalment imprescindible per assolir la independència del país. Perquè no hi ha cap nació al món, començant pels Estats Units, que no hagi assolit la independència del seu país descolonitzant-se i esdevenint un moviment nacionalista en defensa de la nació formada pels homes i les dones, pels nacionals, pels civils residents i que formen part d'una nació pròpia que defensa la seva llengua, la seva cultura, el seu esquema econòmic, democràtic i social i que es vol desempallegar de l'opressió, del totalitarisme de les metròpolis. No? En aquest aspecte, els polítics catalans que reneguen del nacionalisme clarament estan abogant per defensar un altre nacionalisme, que és el nacionalisme espanyol. Però resulta que el nacionalisme espanyol no és un nacionalisme defensiu, no és un nacionalisme protectiu, no és un nacionalisme que treballi per defensar els drets, la democràcia i la llibertat del seu estat, sinó que és un estat totalitari, colonitzador, que té oprimides diverses nacions, entre elles i sobretot la nació catalana. Per tant, qui renega del nacionalisme català està passant al bàndol del nacionalisme colonitzador espanyol. La paradoxa que és, diguem-ne, extremadament trista i urgent de revertir, és que a Catalunya, en un suposat procés d'independència, no hi hagi en l'arc parlamentari català cap força que es defineixi a si mateixa com a nacionalista. No hi ha cap força al Parlament de Catalunya suposadament independentista que tingui el valor, que tingui la coherència, que tingui la voluntat, que tingui el discurs de posar-se a ell mateix l'etiqueta, la honorable etiqueta de nacionalista català. El món convergent, en l'època de Convergència i Unió, havia estat titllat des de, diguem-ne, els cercles periodístics i polítics de Madrid, fins i tot des d'aquí, com una força nacionalista, assimilant-la una miqueta al que era el PNB, el que segueix sent tractat el PNB al País Basc, com una força nacionalista. En absolut, ni Convergència i Unió, ni menys els seus hereus convergents, protoconvergents actuals, ni el PNB, són forces nacionalistes. No són forces nacionalistes. Són partits polítics autonomistes que practiquen única i exclusivament l'autonomisme. Dins del marc mental legal de l'estat espanyol intenten, diguem-ne, negociar millors prerrogatives per les seves comunitats, els que ells consideraven i seguiran considerant sempre unes comunitats autònomes espanyoles. Ni el PNB, ni per suposat Convergència ni Unió, ni el PDeCAT, ni Junts per Catalunya es destaquen pel nacionalisme, sinó per l'autonomisme.
Ja no diguem Esquerra Republicana. Esquerra Republicana és un partit que ha optat diguem-ne, discursivament per renegar absolutament del nacionalisme, per renegar absolutament de l'idea, tan sols la idea de nacionalisme català. Està absolutament en contra, es declara contrària al nacionalisme català. Es declara contrària a aquesta idea de protecció, de defensa de la nació catalana. Es declara contrària a aquesta idea d'implementar un estat de llibertat a Catalunya, perquè això és el nacionalisme. Es declara contrari a defensar els valors, la cultura, la llengua, la història, la identitat del país, negant-se a desenvolupar una política nacionalista. No només negant-se a desenvolupar aquesta política, sinó blasmant-hi en contra, sinó criticant i fins i tot criminalitzant qui es declara nacionalista català. Per tant, el món convergent no és, no ha estat i no pensa ser ni comportar-se com a nacionalista. Esquerra Republicana es declara absolutament en contra del nacionalisme i cada vegada més es veu més clarament que el que fa és decantar-se pel nacionalisme totalitari espanyol. Però és que, a més, l'últim partit que ens queda en l'arc parlamentari, que suposadament és independentista, és l'SCUP, que no només no és nacionalista, sinó que es declara obertament globalista, es declara obertament mundialista, que és la idea contraposada al nacionalisme. El globalisme, el mundialisme i el totalitarisme treballen junts per anorrear la llibertat dels pobles i de les nacions del món. Per tant, la CUP, òbviament, no és cap partit nacionalista, no pensa ser cap partit nacionalista i combatrà sempre el nacionalisme català, perquè la seva filosofia política hi va absolutament en contra. Per tant, la paradoxa enorme que significa voler iniciar o voler continuar o voler culminar un procés d'independència a Catalunya sense tenir cap partit nacionalista al Parlament de Catalunya fa impossible la independència. Fins que no hi hagin partits polítics nacionalistes a Catalunya que tinguin la força per dominar el Parlament de Catalunya i per desenvolupar polítiques nacionalistes ergo independentistes al país, Catalunya no pot ser independent. Una de les feines més grans que tenim, doncs, és construir aquestes opcions polítiques que tinguin una mentalitat defensiva, tinguin una mentalitat patriòtica, tinguin una mentalitat nacionalista en defensa dels valors, les llibertats, la cultura, les idees, la història i la identitat del país. Visca Catalunya lliure!